Ara, a Santa Bàrbara, tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga. Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. La Ràpita va commemorar la Diada de Catalunya amb el tradicional concert a la plaça del Coc. Va ser dissabte com a preludi de l'11 de setembre i va comptar amb la participació de l'Associació Musical Ràpitenca i les Corals del Poble. Aquest acte està inclòs dintre de les jornades culturals de la Ràpita que tenen lloc durant tot el mes de setembre i que compten amb una trentena de propostes al voltant del teixit cultural de la població. L'alcalde ràpitenc, Josep Caparrós, va aprofitar el concert per reclamar la ciutadania que surti al carrer per reclamar la llibertat nacional de Catalunya. I per tant és d'aquells esdeveniments que fan poble, que fan unió, que fan equip, perquè en definitiva és sumar, diguéssim, la voluntat de l'agrupació musical rapitenca, també acompanyada de tot el cor participatiu de la Ràpita i en definitiva tota la gent que ompli la plaça del Coc en un 10 de setembre per la nit, que és motiu de trobada, és motiu de commemoració d'esta Diada Nacional de Catalunya, que viurem intensament de demà, 11 de setembre, i que hem de reivindicar els nostres drets i, sobretot, la nostra cultura i la nostra història. És imprescindible que tots els rapitencs i rapitenques, els catalans i catalanes, continuéssim sortint al carrer per a continuar reivindicant la plenitud de llibertat nacional del nostre país.